Kaya ako yung tabi nito. Yun may kaya. Yun ang may kaya.
Leo Miki. Sí, sí, sí. Tienen por poner. Con la dentadura. Perdona el teu poble, Senyor. Perdona el teu poble. Perdó, Senyor, perdó. Perdoneu, oh Senyor, el vostre poble. Perdoneu el seu fet tan ignoble. Perdó, Senyor, perdó.
Gràcies.